enciclopèdies. Caldrà que em disculpe un poquet perquè no hem tingut temps de preparar un discurs. Aleshores el que hem fet ha estat agarrar des de l'any passat, reformar un poquet amb les anotacions que m'ha fet la senyora directora. Començarem parlant de política, no, marit no, cas que estiga Emi i Marta, sí, sí que estan, no, no puc parlar de política, veritat? Val, val, no, perquè estan un aplaudiment per a Emi Climent i per a Marta Chaffer, per favor. Parlarem, això sí, de 3,14 més. 3,14 més de les pimes. Ah, petita i mitjana empresa, perquè salutem aquesta estada, Juanjo Pérez, president de la cooperativa Centro Històric. Saludem també la presidenta de l'AMPA, Patricia Villena. Un fort aplaudiment. Com no, el sotsdirector, que és Vicent Castelló, que com sempre està corrent per ahir, ell no pot estar mai quiet. Un fort aplaudiment per ahir. Un fort aplaudiment també per al secretari Álvaro Solà i sotsecretari Juanjo Camps. Ara només queda donar la benvinguda als millors, realment els millors estan aquí, els teniu, són els Cal d'Estudi, Cal d'Estudi Nocturn del Monxo. I com no, saludar i donar la benvinguda a pares, mares, avis, àvies, oncles, fills, nebots, perquè sembla que no donaves prou el centre per acollir-vos. I especialment, com no, a l'alumnat que participa aquest any de l'acte d'entrega d'obles. L'alumnat del segon de batxillerat A, alumnat del segon de batxillerat B, alumnat del segon de batxillerat C, alumnat del segon de batxiller X o nocturn i alumnat de cicles formatius, que ara és quan ve el problema. Alumnat de cicles formatius, és el segon de X? És el segon de X? I el segon de X? No. El segon de X? És el segon de cicle formatiu de grau mitjà de sistemes microinformàtics i xarxes. Un fort aplaudiment. El segon de... Salut. Administració de sistemes informàtics en xarxa de grau superior. Un fort aplaudiment. I també, com no, el segon de desenvolupament d'aplicacions web o desenrotllament d'aplicacions web. Un fort aplaudiment. Com no, saludar i també donar la benvinguda a tots els tutors i tutores de l'alumnat que està present ací i altres professors i professores que han col·laborat de forma molt activa perquè aquest acte resulta com a mínim un poquet emotiu. D'acord? Aleshores, bona estada a tothom. No he nomenat a Fernanda. Per què serà? És que em va donar una mala notícia dilluns. Però bé, suposo que això ja us ho contarà ella un poquet més tard. Un fort aplaudiment per la directora del centre, Fernanda Camí. Ara, per tal d'introduir aquest acte, com sempre, la presidenta de l'AMPA, Patricia Villena, us adreçaré les paraules. Tingueu paciència perquè és Argentina o Uruguaya, així que ja ho sabeu. Buenas tardes a todos, autoridades, equipo directivo, profesores, familias, alumnos del bachillerato y ciclo formativo.
Volvemos a encontrarnos un año más celebrando la graduación de esta promoción de alumnos. Madres y padres, nos sentimos orgullosos de vosotros que hayan culminado esta etapa, porque vuestros logros son también nuestros logros y nos animan y revalorizan el esfuerzo que cada día hacemos, sobre todo en defender la educación pública. Estamos convencidos que la educación y la formación son las llaves y los motores fundamentales para que un país progrese. Cotidianamente nos adaptamos a esta realidad educativa de recortes que nos supera, pero al margen de ello, este instituto lo sobrelleva con un capital humano y profesional excelente, al cual queremos agradecer todo el trabajo de los profesores, todo el trabajo que realizáis con nuestros hijos e hijas, contribuyendo a ser mejores personas. Gracias. Queridos jóvenes, hoy es vuestro día. Como padres, os deseamos el mejor porvenir. Que tengáis fortaleza y optimismo en las adversidades. No os conforméis. Animamos a encarar los próximos cambios y proyectos que se avecinan con ilusión. Y nunca, nunca perdáis la esperanza y la alegría. Enhorabuena y que se cumplan todos vuestros sueños. Muchísima suerte y hasta siempre. De Bachillerat A. Permanente revisor, la presencia de la sola tutora María Estela Martínez Bolinches. Un fuerte aplaudimiento. Cal dir que aquest any és una circumstància de que tenim la primera promoció del Batxillerat d'Arts Escèniques, Música i Dansa. Un fort aplaudiment. I per començar, anem a fer el passeig DIC, anem a fer l'acte d'entregador-les. Sol·licitem ara la presència de l'alumnat, Anna Maria Alberola Fons. Alejandro Bravo Ángel. Santiago Bravo Pérez. Teresa Cabanillas Mengual. Miguel Cabrera Climent. María Conca Mastefa. Jonathan James Harding Thomas. Andrew Cliff Ellingworth. Raquel Fernández. No, disculpeu, m'he dit amb accent d'Arkansas. Raquel Fernández Peinado. Blanca Ferrer Pérez. Carlos Lorente Ruiz. Nadia Martínez Rives. Raquel Meseguer Sánchez. Sonia Moncho Terrades. Edgar Montagut Fallà. Elena Moreno Hernández. Paula Moscardó Lloret. Àngela Nadal Banyuls.
Era. Job Navarro Maíque. Joel Ordínez Piles. Marina Piris Nacher. Lara Puchol Orihuel. Lourdes Roger Camarena. Andrés Ruano Rodríguez. Eva Rubio Ballester. David Saleyes Arlandi. David Sanz Rodríguez. Guillermo Soler Obrero. Salvador Vila Peiró. El segundo bachillerat A. El grup dels i de les artistes, tant de arts plàstiques com de arts musicals, música, dansa. I ara em sembla que reporters gràfics volen fer una foto, però ha de ser una meravella de càmera si no s'arrimeu un poquet més. Aleshores, no sé, podíeu posar-se un poquet davant i un poquet darrere. No sé, Jonathan James, Andrew, poseu-se un poquet davant. Tot seguit, sol·licitem la presència a l'escenari del tutor de segon de batxillerat C, perdó, B. S'han posat nerviosos. Sóc jo. Segon de batxillerat B, el grup de Ciències i Tecnologia, i en aquest cas, Pep Martí. Un fort aplaudiment. És la diferència. Són sèries. Són persones sèries. Bé. Sembla... Molt bé. Som molt disciplinats, l'alumnat de segon de batxiller B, estan en cua, jo anava abans, no anaves tu, no la teua... Vale. Aleshores començarem ja amb Armand David Alexandru. Tatiana Aparici López. Javier Acienza Sánchez. Elena Banyuls Juan. Rocío Burgos Frau. Paula Calvo San Máximo. Neus Castelló Soler. Andrea Paola Castrillón Vallejo. Raquel de Simón Cruzá. Marcos Escribá Terrades. Aida García Malonda. Daniel González Siscar.
Paula Guijarro Sánchez. Víctor Hernández Talavera. Javier Fran Llopis Cardona. Daira Arcenis Manzo Cóndor. Jorge Martínez Garrido. Leandra Mestre Poveda. Marc Millet Benavent. Sara Miñana Pérez. Gabriel Molina Vaca. Jesús Moncho Aparici. Josep Mora Gomar. Albert Morales Chover. Carla Esther Morant Miret. María Romero Estrugo. Eva Sanz Huerta. Andreu Simó Miralles. Lluís Viñó Pérez. Andreu Montilla Miguel. Fenomenal, Andrea. Paola Castrillón Vallejo. Tenim davant de nosaltres una promoció del segon de batxillerat de Ciències i Tecnologia. Un fort aplaudiment per a ells. I ara m'han comentat algunes alumnes de la classe que volen adreçar unes paraules, en aquest cas, al seu tutor, Paz Martí. Per favor, demanem la presència a l'escenari de Leandra, Aida i Elena Banyuls. Un fort aplaudiment per a elles. I també sembla que hi ha un regal per la directora Fernanda Canut. Tots dos són professors del curs de Filosofia i de Biologia i han pujat molt les notes enguany. D'ahir el regal, eh? Bueno, moltes gràcies. Pensava, ai, era el remei, són molts. I
Bueno, la veritat és que he signat una jubilància, a veure si no puc anar dos vegades o tres. Gràcies. Ja ho ha dit. I en nom de tots els tutors i tutores de batxillerat volen adreçar-vos unes paraules. Tingueu paciència, no és que sigui argentí, però és que és filòsof. Val? Aleshores, un poquet de paciència. Un fort aplaudiment per a Tan Martí. Il·lustríssimes autoritats acadèmiques, excel·lentíssims representants de l'Ajuntament, digníssim públic en general, estimats alumnes tots. Avui és la festa dels nous batxillers. Avui és el vostre dia, el dia de la vostra graduació, el dia que ens deixeu. Qui ho havia de dir? Sembla d'excusa ahir, i han passat 6 anys, que la majoria de vosaltres arribareu a aquest institut per a començar el primer curs de l'ESO. Era el primer salt que anàveu a pegar des de la primària. Veníeu una mica espantats, nerviosos, però il·lusionats, perquè anàveu a iniciar el camí del vostre futur. Un camí en el qual ja albiràveu que l'ESO només seria un tràmit obligatori cap a la vostra vocació. Estic convençut que la majoria de vosaltres ja portava al cap l'esborrany del seu projecte de vida. De seguida, en arribar al centre, tinguereu la primera sorpresa. Per què li diu la gent Institut Nou, si ja està bastant vell? I alguns de vosaltres s'atrevireu també a preguntar-me per què el professorat d'aquest col·legi és tan major? I jo us vaig respondre, mireu, primer vos he d'aclarir que això no és un col·legi, sinó un institut. I és conegut com a Institut Nou perquè és una mica menys vell que l'Ausiàs Marc. I respecte a l'edat del professorat, us diré que a mi m'agrada pensar que allò important no és l'edat cronològica, sobretot perquè sóc ja molt major, sinó l'edat del nostre esperit. Nosaltres, tot el professorat, cada any ens renovem per dins, ens renovem per adaptar-nos al nou alumnat que cada any sempre que ve a l'institut és igual de jove. És a dir, nosaltres, els professors, ens fem nous per dins cada curs i així ens identifiquem millor i li donem un nou sentit allò de l'Institut Nou. Així l'Institut Maria Enrique és sempre nou per vosaltres i per nosaltres. Recordo encara les caretes d'angelets que teníeu quan vos vaig tindre en segon de l'ESO, en Educació per a la Ciutadania. I recordo també que la majoria de vosaltres no es conformava mai en qualsevol qualificació. Sempre volíeu una nota més alta i treballàveu per aconseguir-ho. Algú deia, per a què tan bon expedient, si al cap i a la fi no importa la nota per al títol de graduat en ESO? Però vosaltres sabíeu millor que ningú que la virtut, com diu Aristòtil, és un hàbit que s'adquirix en la pràctica. I llavors ja practicàveu la virtut de l'estudi seriós i responsable. Suposo que les vostres mares i els vostres pares han tingut molta vora en què fóreu tan responsables. Des d'ací, vull donar-vos l'enhorabona per les filles i els fills tan bons que teniu. Després vingué el primer de batxiller, un altre salt. Havíeu de decidir quin batxiller cursar, el d'Arts, el de Ciències o el d'Humanitats i Ciències Socials. I quines optatives serien millor per al vostre projecte? Començàveu a sentir que viure al món és un estar prenent decisions constantment. I això comporta el risc d'equivocar-se. Però prendre decisions i assumir responsabilitats és el que ens fa lliures. Vos he ensenyat el significat de la frase de Jean-Paul Sartre quan afirma que estem condemnats a ser lliures. Aquesta és i serà una constant que vos acompanyarà sempre. I per fi va arribar el triple salt, el segon de batxiller. I per alguns quasi ha sigut el triple salt mortal. Quina angoixa, quin estrès, atacs de pànic, tentacions d'abandonar. Però com que no hi ha mal que 100 anys dure, per fi tot ha passat i ja s'ha acabat. Si dura un poc més, no sé on estarien alguns. Bueno, i ara què? Ara vos mire i valga'm Déu, quin canvi hagueu pegat.
Els heu mirat bé? Les xiques esteu guapíssimes i els xics esteu... Bé, com diuen al meu poble... Com diuen al meu poble, els xics esteu molt templats. Però tot i que els canvis físics són importants, allò que més hem apreciat tot el professorat és el canvi maduratiu que heu experimentat. Probablement sou una de les millors generacions que han passat per aquest centre i els resultats acadèmics ho acrediten. Trobo que siu cap a la universitat molt ben preparats. Però més enllà dels coneixements que heu adquirit, espero que també us hagi quedat una miqueta de la formació humana que tot el professorat vos ha intentat transmetre. L'educació ha d'incloure tant els aspectes instructius com els formatius. I per a mi en particular, els més importants són els formatius. Qualsevol ser humà intel·ligent com vosaltres pot memoritzar aspectes considerats bàsics o imprescindibles en la nostra cultura, o també resoldre més o menys mecànicament determinats tipus de problemes. Però allò que resulta més difícil i complicat és aprendre a ser persona, a tindre la gosadia de seguir impertèrrit el camí del projecte de vida personal de cadascú. Un projecte on ha de tindre cabuda tant la vocació professional com la vostra realització com a persona. Estic convençut que el professorat del Maria Enrique fa sabut ensenyar-vos aquests dos vessants de l'educació, l'instructiu i el formatiu humà. El primer s'aconsegueix mitjançant la bona formació acadèmica que té el professorat d'aquest centre i el segon, la formació humana, s'aconsegueix des dels temps d'Aristòtil mitjançant el tracte personal i el bon exemple. Nosaltres hem intentat ser un bon exemple per a vosaltres i vos hem tractat com a persones. I pense que ho hem aconseguit perquè en les relacions humanes allò que les fa més autèntiques i sinceres és la capacitat d'empatia de les persones. I aquesta sensibilitat ha estat molt present aquest curs. Hem sintonitzat bastant bé. Avui és hora d'acomiadaments dels vostres i també de molts de nosaltres. És molt probable que el 2014 una vintena de professors i professores ja no hi siguem al Maria Enríquez per raons del que s'ha batejat com a eutanàsia econòmica. Però vos demanem que el dia de demà, quan ens retrobem pel carrer i nosaltres hàgim perdut la memòria, ens la refresqueu dient-nos: hola, jo també vaig ser alumne seu. Almenys això ens donarà força per saber que la nostra tasca valgú la pena i així emprenyarem el govern perquè la vostra estima retardarà el nostre acomiadament d'aquest món. Per part nostra, de les tutores i tutors, de les professores i professors i de tot el personal no docent, que també ha contribuït a fer possible aquesta realitat dels nous batxillers que sou vosaltres, només em queda desitjar-vos que continueu endavant amb les vostres il·lusions, que tingueu molta sort en aquesta vida, que quan arribeu als èxits professionals i personals, als que estic segur que arribareu, penseu que els vostres pares i mares, però també l'Institut Maria Enríquez, ha tingut alguna coseta a veure. I vull despedir-me parafrasejant a Vicent Andrés Estellés: passarà el vent i passaran les coses. No us veurem més o ens veurem altre dia, però els moments que varen viure junts secretament els mantindrem en el record. Gràcies. Realment un discurs emotiu, moltes gràcies, Pep. I tot seguit demanem la presència a l'escenari de la tutora del segon de batxillerat d'Humanitats i Ciències Socials, Cristina Páez López. I com no, l'alumnat del grup segon de batxillerat C, Jaume Agut Morera. Alicia Álvarez, Mireia Aparici Ferri, Enrique Ballester León, Walid Birru Esafi, Lucía Bravo Maíquez, Laia Burguera Miñana, Marta Cánovas Moratal, Nayara Climent Morán, Elena Climent Rubiols,
Marta Domènech Navarro. Ariana WhatsApp, no, perdón, Ariana Esparza Díaz. Jorge Ferrer García. Antonio Nino Batorceva. Carlos Gil Moraleda. Mar Duronés Femenía. Elisa González Miñana. Gemma Hermoso Gregori. Roser Izquierdo Escribá. María Juan Coquell. Andrea Iracema Leigue Chofre. Jesús Lloret Quero. Jorge Martín Paricio. Víctor Muñoz Pérez. Jordi Luis Navarro Miñana. Victoria Nieto Signe. Carla Orengo Faus. Cristina Pascual Bañó. Carles Pastor Guillem. Cristina P. Signes. Manuel Rodríguez. Verónica Sánchez Pérez. Amalia Santandreu Moya. Dana Sola Pascual. María Vidal Tour. Neus Veste García. I ara van arribar-se un poquet, la tutora s'ha de posar davant, per raons òbvies. Aleshores, una foto del grup. Un vot d'aplaudiment per al segon de batxiller d'Humanitat i Ciències Socials. Tot l'alumnat del diurn de segon de batxillerat i de cicles formatius del diurn, hi ha una alumna que vol adreçar-vos unes paraules. Ella en un principi no volia, però va tardar com a 3 segons en dir que sí, sí, per favor, jo pagaré. És Laia Burguera Miñana, un fort aplaudiment per a ella. Que tots hem d'afrontar. Encara que vulguem o no, a pesar de la demora, tot acaba. Els finals són inevitables. Les fulles cauen, tanques d'un llibre, dius adeu. Avui és un d'aquests dies per a molts de nosaltres. Tractem de no mirar enrere i centrar-nos en el camí que tenim al davant,
etern, inacabable. Estem avançant, creixem, ens n'anem. No hi ha una manera més senzilla de dir-ho, ens n'anem. I cada decisió que prenem va donant forma a una realitat que ens és completament desconeguda. La podem planejar i fins i tot imaginar-nos-la, però sabem que mai estarà al nostre control. I això a tothom li fa por. Tanmateix, aquest camí no el recorrem sols. Per això, avui volem recordar i agrair el seu esforç a tots els que ens han acompanyat al llarg de la nostra travessia. Aquest any hem conegut professors que amb el seu treball i dedicació ens imponien una energia que ens mantenien actius tot el matí després d'unes hores de dormir que sempre semblaven ser molt poques. A més, cal destacar els seus ànims perquè continuarem esforçant-nos, tot i semblar una meta impossible. No us preocupeu per la quantitat, lo important és la qualitat i tenir les idees clares, ens deien. Altres es posaven les mans al cap i arribaven a enfadar-se al veure que no captaves un concert de clau. Però estaves en família i sempre, sempre, tornaven a explicar-t'ho, encara que fora la 50ª vegada. Perquè tu ho sabies, però ells volien que deixaves de dubtar. Amb uns altres comparties unes converses, unes experiències i uns moments de sinceritat absoluta. Mai hi havia un tema preestablert. Estàvem allí, tots junts, absorbint una cultura tan difícil de trobar avui en dia, compartint experiències. En les seves classes mai parades d'aprendre i això donava ganes de tornar tots els dies. Tot i que de vegades se'ns sol oblidar, tants professors, tots els professors han sigut alumnes i alguns sí que se'n recorden. No, no ho puc dir. Per això, les seves classes eren un reflex de mètodes d'aprenentatge on el somriure i els acudits no faltaven mai, complementats amb altres dies més seriosos. Feien les seves classes inoblidables. De vegades, no li trobaves la gràcia als seus acudits, almenys al principi, però quan els mesos passaven era inevitable no riure. Tampoc podem deixar d'esmentar aquells professors que han anat seguint la nostra trajectòria i s'han preocupat del nostre progrés, fins i tot després de tindre's, preguntant-nos pels corredors o en qualsevol altre moment que coincidien. El vincle que compartirem tot l'any junts no s'ha esborrat amb el pas del temps i això se'ns desagraeix. A més, la incorporació de nou professorat ha deixat lloc una renovació de certs mètodes que l'alumnat ha agraït profundament. I especialment ens agradaria agrair la preocupació als nostres tutors durant tot l'any. Finalment, aquest any hem rebut el suport incondicional i necessari de dos pilars en la nostra vida, els familiars i els amics. Eren ells els que donaven ànims quan tornaves a casa després d'una mala notícia, els que et calmaven la frustració que senties. A més, hem après que les bones amistats mai moren, encara que canvien de camí. Ho veiem a l'anar a la classe del costat i comprovar que encara continuem sent xiquets en els nostres cors. Ens n'anem. És l'hora de partir i d'escollir el nostre destí. Ha arribat el moment. Ara som els capitans del nostre propi vaixell i nosaltres decidirem cap a on posem rumb. No oblidarem aquests anys. Gràcies per tot i molta sort a tothom. El segon de batxiller X, que també té un nom així, segon de batxiller X. En aquest cas, Josep Monjo i Torres, un fort aplaudiment. I com no, de l'alumnat. Del segon de batxiller és un grup mixt de ciències i tecnologia i humanitats i ciències socials en el torn nocturn. En primer lloc, un fort aplaudiment per a Iris Català Camarena. Ana Isabel Delgado del Rosal. Luis Estruc Moncho. Cristina Fernández Velasco. Cristian Jiménez Estruc.
Carolina Llopis Jiménez. Tomás Lobato Brotón. Álvaro Orengo Bertomeu. Arancha Palonés Sabater. Fernando Piera Sala. Gerard Puig Nadal. Jean-Francesc Ramírez Burguera. Ana Ritz Estivà. Ana Cris Rocher Bonet. María Camila Sánchez Gil. Pilar Uriburu Gray. Un fuerte aplaudimiento para el alumnado por su ronda batidor y a la fan la foto del bus. En nom del torn nocturn del centre. Per això demanem també la presència a l'escenari d'Anna Rix Estivà. Bueno, per començar, volem fer menció que fa 20 anys que en Sant Andreu de Cellers va morir i que enguany celebrem l'any Cellers. Per aquest motiu, citarem alguns fragments d'un dels seus poemes. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs, per a sempre, poble. I patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les seues gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. Pot ser et maten, o pot ser se'n riguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència, de no ser res si no s'és poble. Bueno, ara sí, comença el discurs. Bona vesprada i benvinguts a tots i totes. Ens agradaria començar amb l'agraïment a tantes i tantes persones que han fet possible que avui siguem així. Gràcies. Que avui siguem així, sí. A tots vosaltres us donem les gràcies, especialment per acompanyar-nos en aquest dia, tan esperat i emotiu per a nosaltres. El camí semblava llarg, però sense adonar-nos hem arribat a la meta. I ara els records s'amunteguen en la nostra memòria. Tots haureu tingut alguna vegada una caixa en la qual hàgiu posat les vostres joguines favorites, cartes d'amor, algun regal especial. Nosaltres avui, si obrim la nostra caixa, trobem totes les experiències viscudes en aquests anys i de les quals hem après i ens han fet créixer. Durant tot aquest temps, entre nosaltres, hem compartit il·lusions, rialles, llàgrimes, decepcions, alegries, llargues intenses setmanes d'exàmens, classes, treball, comentaris i resums d'últim hora. Cabrejos, reconciliacions, confidències i algun que altre clar. Però sempre ens hem mantingut units, esperant el valor de l'amistat i la cooperació mútua. Avui podem dir que no som només companys, ara també som amics, i encara que això pot sonar atòpic,
Estem orgullosos d'haver-nos conegut, d'haver convingut aquest any i d'haver crescut d'una forma a l'altra junts. No podem deixar de citar a tot el professorat i agrair-vos el fet d'haver-nos guiat i d'intentar ensenyar-nos tot el que sabeu. Sí o no? Gràcies també pel suport en els moments difícils i la tècnica i la comprensió que quasi sempre heu mostrat. En especial tu, Moncho, per la teva paciència, ja que de tant en tant el curs s'ha convertit en un debat insidiós i ens has aguantat inaguantable. Finalment, no ens podíem oblidar dels nostres pares, ja que heu sigut i sereu el nostre màxim suport. Nosaltres avui posem fi a una etapa que, sens dubte, ha marcat les nostres vides, però sentim una mena de sentiments enfrontats que ens envaeixen. D'una banda, acabar per fi amb el batxiller, tots teníem moltes ganes. De l'altra, la nostàlgia de saber que així acaba aquesta etapa i tot allò compartit durant aquest temps no es repetirà. Tanmateix, totes les experiències que hem anat atresorant al llarg d'aquest any, és el que nosaltres ficarem a partir d'avui a la nostra caixa de records, que al cap i a la fi és el que quedarem nosaltres, el que sempre estarà en la nostra memòria i ens haurà un somriure. Ens sentim molt agraïts i de nou gràcies de tot. Ara ens agradaria dirigir-nos als nostres companys per dir, per favor, seguiu sent com sou, no canvieu, sou tots unes grandíssimes persones, sempre intentant ajudar en els moments més amargs, sempre intentant tots posar de la nostra part per arribar on estem avui, col·laborant i lluitant sempre fins a l'últim moment. Sabem que alguns de nosaltres no hem superat del tot aquest curs, però de segur que ho aconseguirem. No ens donarem per vençuts. D'altra banda, enhorabona als que per contra han superat i ara entren en un nou camí. Esperem que no canviï mai la vostra personalitat, perquè això és el que vos fa especials. Recordeu que hem de ser lleons, llops, i mai borregos guiats per ningú. Tots esperem que els vostres somnis sempre es facin realitat. Moltes gràcies a tots i a tots. Moltes gràcies a tots i us desitgem que gaudiu d'aquesta celebració. Fins sempre. Bona nit a tots. Jo no m'ha preparat cap discurs, però jo què sé, com és l'última nit, pues, vaig dir unes paraules, perquè hi ha molts escaretos, no vos tornaré a veure en la vida, ja que sí, però bé. Hi ha un tòpic que diu que aquests que estudien segon de batxiller nocturn són els vagos, i no s'enganyen, és de veres, o sigui, moltes vegades pues, són vagos, però no, hi ha gent de molt de trellat, i tinc que trencar una llança a favor en aquest aspecte. Molta gent que s'ha apuntat al nocturn és gent que té molts problemes en casa, gent que treballa i estudia, inclús treballar és una cosa que avui en dia pues, està mal, ¿vale? Però a Sinaiton hi ha gent que estudia i treballa i bueno, és gent que val molt la pena. I dic que els del diurn, sí, tots són bons estudiants, però jo m'ha tret el batxiller del nocturn, he conegut bellíssimes persones. I ja per a despedir-me, agrair sobretot als mestres. Molts d'ells han ajudat molt a alumnes com jo, que hem tingut jaleus en casa, i que no sempre tots sabem que si tenim problemes, estudiar encara és un repte molt més difícil, i més per a segon. Així que, bueno, jo ara tinc 21, però puc dir que he acabat el batxiller, bueno, me'n queda una. Però, repetir,
moltes vegades han volgut abandonar més d'un abandonat, i si no fora per amics, que més que a mi són germans i mestres, que més que mestres són pares, la veritat és que jo, per exemple, avui no estaria així, i estic molt agraït de tantes mestres i amics que he tingut així i m'ha pogut traure això, i ja està. Que vagi bé a tots, passeu el seu bé avui. Continua. Que tu vas a traure tot segur. I aquesta és la tercera vegada que ho he intentat i realment ho he aconseguit gràcies a persones en carisma, en autenticitat i en un valor humà incalculable, com és aquesta persona així, que encara que no es dona a conèixer, sempre està respaldant a tots els alumnes. M'agradaria que fos ara. Dir que vull molt a tota la gent que he conegut i que tots els mestres que han format part de la nostra vida, pues sempre els tindrem en el record. Moltes gràcies a tots. No queda cap alumne més, a veure, és una broma, eh? Aleshores anem a continuar amb l'acte de lliurament d'orles, en aquest cas al segon de cicles formatius de grau mitjà, en aquest cas sistemes microinformàtics i xarxes. Per això demanem la presència a l'escenari del tutor José Migueles Hernández. I tot seguit l'alumnat del curs, que són els primers tècnics, la primera promoció de tècnics d'aquest centre, Joan Banús Tornedo, José Luis de la Casa Bueno, Daniel Carnicer Fernández, Diego Chaparro Ortiz, María Consuelo Donet Chabeli, Joan Gilabert Bataller, Federico Pol Grela Gubeli, Sergio Julio García, Emil Josef Kopche, Miguel Ángel Merino Campos, Matías Ignacio Muñoz Lucero, Adrián Pozo Sevilla, Diego Ariel Rea i Josep Ribes Mascarell. Un clar aplaudiment per la primera promoció de tècnic en sistemes de microinformàtics i xarxes. Tot seguit, demanem la presència de l'escenari del tutor del segon curs de cicles formatius de grau superior, en aquest cas d'Administració de Sistemes Informàtics i Xarxa, Andreu Moll Domènech, un fort aplaudiment. Amb Nicolás Benítez Millet, Joan Bautista Bosca Signes, Javier Castaño Faust, Víctor Ferrer Martínez, Josep Vicent Miret Muñoz, Juan Alfredo Miñana Masí, Sergio Morell Costanzo, Sergio Ortiz Agudo, Miguel Pellicer Soriano, George Cosmín Por Miralles, Real Mañó, Joan Ribes Gregori, Vicent Ribes Monsó, Josep Rodríguez Mateu, Borjo Sánchez Marco, Camilo Sirena Bataller, Nicolai Georgiev Smirlenov, Álvaro Tur Rubio,
un fort aplaudiment per aquesta primera generació de tècnics superiors. Aleshores, com a tutor del segon de cicle formatiu de grau superior, desenrotllament d'aplicacions web. Comencem amb l'alumnat Francisco Javier Gallego Rodríguez. Artur Antonio Gavilà Latour. Basul Eslavón David Vicente, no, David Vicente Martí Ferrandi. Alberto Martínez Cardona. Vicent Sebastián Blanco. Sebastián Ezequiel Sosa Acosta. Sosa Fagunde. Pot aplaudiment per aquesta primera promoció en Lluís Maria Víctor del Tècnic Superior en Pau. Aquest és el moment en què, gràcies a la continuïtat, en aquest cas, de la iniciativa encetada l'any passat de la cooperativa del Centre Històric de Gandia, en aquest cas representada per Juan José Pérez, anem a lliurar uns premis a l'excel·lència en el batxillerat. Aquests premis enguany compten també l'excel·lència en el millor expedient de cicles formatius, però tenim un xicot de problema, que és que encara no estan acabats d'avaluar. Aleshores, donarem els premis del batxillerat, però en acabat l'avaluació dels segons de cicles formatius, calcularem la nota mitjana d'expedient i també el millor o la millor alumne o alumna de segon o de segona de cicles formatius també tindrà un premi. Anem a començar i lliure el premi, en aquest cas, Juan José Pérez, el Premi d'Excel·lència del Batxillerat d'Arts. Andemanyer us... Disculpeu, no volia treure un sobre perquè com això queda mal ara, però de moment... El millor expedient en la modalitat d'arts. Sempre quedaria fer la veu aixina greu, veritat? És per a Lara Puigol Oliver, un cop aplaudiment. El premi no hem dit en què consistís. Consistís, segons t'intentés, i si no, Juanjo, me'l corregixes, en una tableta, veritat? Aleshores, és una tableta amb alguna memòria dins també. Un fort aplaudiment. De ciències i tecnologia, en aquest cas, recau en... Ara sí que estic callat, en classe no sabeu tant, eh? Raquel de Simón Cruzà, un fort aplaudiment. Viva el premi, la regidora d'Educació de l'Ajuntament de Gandia, Marta Chafer, un fort aplaudiment. I continuem. Tercera modalitat, en aquest cas, d'Humanitats i Ciències Socials. Lliure premi, la presidenta de la Junta de Districte del Raval, Emi Climent. I el guanyador, o la guanyadora, és Maria Vidal Cruz.
demanem la presència en l'escenari de les tres premiades per fer-se la foto. Per favor, Lara, Maria i Raquel, per favor, puja a l'escenari. I ven per a elles, eh? Agraïm, per favor, també agraïm la continuïtat de la cooperativa del Centre Històric de Gandia per donar-li un poquet més prestigi a l'acte i fer un regal a aquest alumnat que s'ho mereix tot, però especialment quan no poden anar a tots, almenys les millors presidents del centre. Un fort aplaudiment per a Juanjo Pérez. I la meva més sincera enhorabona en aquest dia tan especial a tot l'alumnat de segon de batxillerat i cicles formatius, familiars i amics que avui ens acompanyen. No puc deixar passar aquesta ocasió tan especial per a vosaltres de dedicar-vos unes paraules d'acomiadament. És especial també per a mi, perquè torno a la meva casa, perquè com a antiga alumna d'aquest centre me venen a la ment molts records bons amb companys i professor. Sí, jo he tingut també de mesa a Fernanda, a l'actual directora, i a Vicent Castelló. És un honor formar part per a mi de la vida d'Elies Maria Enríquez. Vaig a tractar de ser breu, perquè en els vostres rostres veig que teniu moltes ganes de que això acabi i anar-vos al vostre sopar i recordar moments inoblidables, experiències i reviure el viscut al llarg d'aquests anys que ha durat la vostra estància en aquest centre. Avui dono per finalitzar no només un curs escolar, sinó que avui tanque una de les etapes més importants de la vostra vida. A partir d'avui voleu a soles, empreneu un nou camí i vos enfrenteu al futur amb valentia. Sabem que heu rebut una formació tant acadèmica com personal immillorable. Vos dirigiu cap a un nou món, sabent el que és l'exigència i el treball dur. Sabent treballar en equip i donant el millor de vosaltres en cada cosa que feu. El món encara no vos coneix, però estic segura de que treballareu dur per a que ho faça. Teniu tot el suport dels vostres professors i familiars, tot el seu ànim. Ara només falta que mantingueu vives les vostres ganes de superació. Recordeu sempre que es senten orgullosos de tots vosaltres. Benvolguts professors i professores, enhorabona pel treball ben fet. Veiem així davant de nosaltres el fruit del vostre treball. És continuar amb la senda que els heu mostrat en aquests anys. Un camí d'esforç, de lluita, de constància, de saviesa. Benvolguts pares i mares, enhorabona de tot cor. Després dels sacrificis, les il·lusions que teniu en els vostres fills. Tots aquests anys, al final veiem que en un dia com aquest, es fan realitat. Però això encara no ha finalitzat, encara no ha acabat la vostra tasca. Haureu de seguir recolzant, animant i en alguns casos obligant al fet que seguisquen esforçant-se en els estudis que iniciaran el proper curs. Felicitat a tots vosaltres i endavant. Gràcies per la vostra atenció. Qui us adreçarà unes, crec que, emotives i especials paraules. No sé si, Fernanda. Bé, bona vesprada. Bona vesprada a totes i a tots. També intentaré ser breu perquè sé que esteu cansats i tenim tots ganes ja d'eixir al pas. Tinc que agrair la presència de Marta Schaffer, regidora d'Educació i, com ha dit ella, exalumna del centre i exalumna meva. A Patricia Villena, que és la presidenta de l'AMPA. Emi Climent, que ens acompanya avui, que és la presidenta de la Junta de Districte del Raval. I Juanjo Pérez, que és el president de la cooperativa del Centre Històric. Agrair, com no, la vostra presència, tots, pares i mares, professorat, us heu acompanyat.
i sobretot a l'alumnat d'aquest centre que heu finalitzat una etapa en els vostres estudis. I és per aquest motiu que s'hem reunit així, per a celebrar que heu acabat el batxillerat o alguns tipus de cicle formatiu, com ja heu vist abans. I volem celebrar-ho malgrat que el temps que vivim està ple d'entrebancs, està ple d'obstacles. El passat curs acadèmic serà tristament recordat com l'any de les retallades en educació. I aquest curs segueixen les accions que tendeixen a desmantellar l'ensenyança pública. Desgraciadament, a pesar de les massives mobilitzacions de tots els estaments educatius, d'alumnat, de les famílies, del professorat, aquestes mobilitzacions contra aquesta mena de polítiques educatives, a pesar d'això, la perspectiva de futur sembla prou dolenta. No són mesures que afecten només la regulació laboral del professorat, sinó que ataquen la necessària excel·lència educativa que tots desitgem per a la nostra joventut. Mesures com l'augment de la ràtio o la disminució de programes d'atenció a la diversitat perjudiquen especialment aquells o aquell alumnat més dèbil. Les noves tendències en educació sembla que pretenen situar els que obtenen millors resultats en centres educatius molt concrets. És això realment que volem? Sols importen els resultats? Que conste que per a nosaltres també són importants. Ens sentim orgullosos dels premis extraordinaris de batxillerat, dels guanyats en concursos o olimpiades de distintes assignatures, premis que el nostre alumnat durant molts anys ha aconseguit. Però al costat d'una formació acadèmica impecable, volem formar homes i dones amb capacitat crítica i de decisió, persones solidàries i obertes, preparades per a vivir o per a viure, perdó, en una societat multicultural i canviant, que, com sabeu, en aquests moments està vivint situacions molt crítiques. Malgrat la desil·lusionant situació actual, no ens hem de deixar vèncer. Vosaltres sou el futur. Si tant l'escriptor Mahmoud Darwish, podrien dir alguns, tenim allò que no us agrada, el futur. Però a nosaltres ens agrada saber que el futur és vostre, perquè vosaltres contribuireu a fer un món millor. No podem ni volem oblidar-nos de la importància de la família en l'educació. Per aquest motiu, us agraïm a vosaltres, pares i mares, haver-nos confiat l'educació dels vostres fills i poder comptar amb la vostra col·laboració constant. Com crec que no tornaré a estar així el curs següent, aprofite l'oportunitat de tindre el micro per agrair a vosaltres, pares i mares, el recolzament que he tingut i la col·laboració constant, ja com a tutora, com a cap d'estudis o com a directora. Però sobretot vull manifestar el meu agraïment i la meva satisfacció a tots els meus alumnes, perquè m'heu aguantat, ja sabeu que tinc mal geni, i per tot el que jo he après de vosaltres. Penseu que no sols els professors aprenen de vosaltres, no sols ensenyar. He intentat ser a més de professional humana i pense que no he fet mal a ningú, però si de cas algú està molest, ja des d'ací li demane sinceres disculpes. Penseu que el que més em dol de deixar l'institut és deixar de donar classes. Han sigut 37 anys dedicant-me a aquesta professió, donar classe. Això ha determinat de manera important la meva vida, però sempre de forma satisfactòria. I per tant, vosaltres, alumnes d'ara, en dirigistes meus, que són aquests, però també tots els alumnes del passat, a tots i a totes, vull donar-les gràcies per la felicitat que m'heu proporcionat. Gràcies.
per acabar, només em queda donar l'enhorabona a tots, al professorat, companys i companyes, per l'esforç i la il·lusió que heu posat, a totes les famílies, per la vostra implicació, per la vostra col·laboració i especialment a vosaltres, alumnes, els qui va dedicat a aquest acte. Penseu, com diu Sart, que la felicitat no és fer el que ho vol, sinó fer el que ho fa, voler el que ho fa. Us desitgem el millor en les vostres decisions. I ja sabeu, aquest és el millor institut i teniu amics per sempre.